Molt bon dia a tothom. Ara sí, arrenquem. Som a Rajadell, a la finca Masiets i Peric. M'acompanyen el Ramon Santmartí de Prodeca i la Mònica Soler, que és la pagesa la que controla tot això que veieu aquí darrere. Quan pugui, si podem baixar una mica el volum de les esquelles, que la gent ens pugui sentir bé. Ara els hi demanarem. No t'ho han demanat mai? Sí, molta gent, eh? Sí? Molta gent. Bueno, de moment nosaltres intentarem explicar una mica en què consistirà el Benvinguts a Pagès aquest any i algunes altres novetats. De fet, de moment el que estem fent és una cosa molt poc de pagès, que és asseure's amb unes bales de palla a ple sol a les 11 del matí, no? Sí. 2:45, que normalment buscarien l'ombra, si fóssim una mica intel·ligents. Però bueno, aquí estem, a ple sol, aguantarem. Jo no soc pagès, soc humorista, tot i que a casa la meva xicota és veterinària i ara hem engegat, fa un any vam arrencar un projecte que és les cabres d'en Peyu i fem formatge. I estem contents perquè ara estan començant a sortir els primers formatges de les primeres cabres que vam munyir ara a la primavera. I aquest any també estem contents perquè serà el primer any que participem al Benvinguts a Pagès, que això serà el primer cap de setmana d'octubre, 2 i 3 d'octubre. Ramon, quanta gent hi participarà en quant a explotacions? Explotacions, encara estem allò recollint les darreres, però comptem entre 150, cada any són entre 150 i 200 explotacions, que tenim la sort que a Catalunya produïm pràcticament de tot, per tant hi ha arròs, carn, verdures, fruita, mels, aromàtiques, etc. Tenim una gran diversitat i de tot el territori. I llavors hi ha les explotacions, Peyu, però també hi participen restaurants que fan uns menús específics vinculats als productes de proximitat, allotjaments que perquè la gent pugui sortir, anar a territori, anar a pagès, passar tot el cap de setmana, activitats complementàries, bueno, si suposo entrarem en detall. En detall, sí. Però els protagonistes, entre 150 i 200, pel que fa al cap de setmana 2 i 3 d'octubre. Llavors també parlarem de les que ara engeguem amb el Benvinguts a Pagès tot l'any. Perfecte. Missatge directe per als que ens estigueu mirant i tingueu explotacions, sigueu pagesos. Queden els últims dies per poder-vos inscriure i per poder participar en aquesta moguda d'aquest primer cap de setmana d'octubre. I també la gent que no siguin pagesos, que no siguin del sector i que vulguin visitar les explotacions, com ho han de fer? On s'han d'inscriure? El que han de fer és anar a la pàgina web, benvingutsapagès.cat, i llavors allà veuran totes les explotacions participants. Enguany la novetat és que s'han de registrar, han de fer la petició per al context de la Covid, per poder-nos organitzar i seguir totes les mesures corresponents. Demanem a la gent que tan aviat com pugui ho facin, perquè tots ens puguem planificar al màxim de bé. Llavors tindran una confirmació de les explotacions, i allò sou benvinguts, i ja està. I igualment, si van a allotjaments, fer el mateix, i en restaurants. Per tant, la indicació, anar a la pàgina web i fer-se una bona planificació del que es vol fer en aquest 2 i 3 d'octubre. És important fer el Benvinguts a Pagès més que com una excursió, com una sortida. El més important, jo crec, del concepte és que la gent vegi d'on surt el que menja, no? I que puguin conèixer una mica qui hi ha darrere de tot això. Ho dic perquè, d'alguna manera, a vegades tothom és, hòstia, parlo per l'experiència personal, no? Aquest formatge és molt car, no? I llavors quan venen a casa i veuen la feinada que hi ha al darrere, no? I que, bueno, hi ha tota una maquinària, hi ha gent formada darrere que han hagut de treballar molt per poder fer això, sembla que s'entén una mica més bé el que pagues, no? Sí. En certa manera, o en bona part, el Benvinguts a Pagès el que vol fer és reconnectar. Ara, diguem, tots aquí tenim més o menys vincles a pagès, però cada vegada hi ha més gent que no té aquests vincles i viu, com podríem dir, una realitat paral·lela. Són com mons paral·lels que el Benvinguts a Pagès, l'objectiu és que reconnectin i que, per tant, la ciutadania pugui anar i preguntar a la Mònica i a tots aquesta gran diversitat de productors com ho fan, allò que implica fer un bon formatge, que implica fer una bona vedella, una bona mel, una bona fruita, etc. I alhora també els pagesos ho valoren molt perquè també és l'oportunitat per connectar directament amb els consumidors, amb la ciutadania, i se senten valorats, perquè la gent que acostuma a anar a això té interès, pregunta i posa en valor la seva feina. És aquest reconeixement que, per altra banda, el necessitem. Vull dir, menjar ho fem cada dia, tots. Gràcies a Déu. Uns més que d'altres, però tota la humanitat de moment i des de sempre mengem cada dia. I menjar implica que darrere o davant hi hagi gent com la Mònica i tants altres que
que s'ocupin dia a la Mònica, que s'ha llevat a les 6 del matí, com a exemple, doncs allò, i suposo que amb les cabres igualment, a munyir tot això i caps de setmana, Sí, etc. sí. Queda esperat a vegades de preguntes, no?, de dir, hòstia, i hi ha gent que no s'ha plantejat mai, per exemple, que per fer formatge, no?, les cabres han de quedar prenyades, perquè si no la llet no apareix d'un dia per l'altre, no? O coses com de, hòstia, les cabres que s'han de munyir, en el nostre cas, les alpines 2 cops al dia, no? Hòstia, 2 vegades al dia, cada dia de l'any, 2 vegades al dia? Doncs sí, és així. Aquesta experiència que la gent podrà viure el 2 i 3 d'octubre, ara això ha crescut, el Benvinguts Sí. a Pagès, Sí. i s'extén a tot l'any. Sí. Benvinguts a Pagès va néixer el 2016, amb el que va ser l'any de la gastronomia, l'any europeu de la gastronomia. Catalunya va tenir aquesta distinció, amb Fundació Lícia, que aquí hi ha el Toni, llavors es va presentar aquesta iniciativa, amb turisme, el nostre Departament d'Agricultura, ha anat creixent any rere any, i enguany la novetat és que Benvinguts a Pagès té un germà, un fill, és una derivada, que de fet era una mica la finalitat, allò que es anés consolidant, i per tant, a partir d'ara, si entreu a la pàgina web igualment benvingutsapagès.cat, veureu que hi ha el dia Benvinguts a Pagès tot l'any. Per tant, hi ha un centenar d'explotacions que de manera ja més professionalitzada, que també implica fer reserves, que són visites que s'ha de pagar, perquè ho preparen molt més bé i són visites molt més completes, amb molt més valor, amb tastos, amb explicacions, amb tallers, i això està operatiu a partir d'ara, i per tant, ara que es va acabant les restriccions i que podem anar sortint, encoratjar tothom, gent de Barcelona, de tot arreu, de comarques, que si volen tenen l'oportunitat per apropar-se a prop o anar a territoris, comarques més llunyanes, a descobrir aquests petits grans tresors, a descobrir tota aquesta varietat, riquesa de productes, de qui els fa, de com els fa, d'on els poden comprar. Per cert, moltes explotacions també inclouen tastos, complir les mesures, òbviament, de seguretat. Se'n pot comprar, la majoria d'elles pot comprar producte de l'explotació, i també anar detectant en aquells punts on es poden trobar perquè aquesta complicitat també tingui un retorn, fins i tot a nivell d'un avantatge pel consumidor com pel productor. Tant el Benvinguts a Pagès com el Benvinguts a Pagès tot l'any en aquestes visites, és el que deies tu, no?, que la gent tenen la possibilitat, en alguns casos, també de comprar, d'omplir el rebost, Sí. I aquesta importància de la venda directa, de la venda de proximitat, que més enllà de que, ostres, t'estalvies els intermediaris de pel mig, hi ha moltes més coses implicades aquí. Per exemple, la primera que se m'acut, a nivell de transport, no?, per exemple, un estalvi en petjada a nivell de contaminació important, no? Compres a 100 metres, a 200 metres, o a vegades just al costat d'on s'ha fet. Clarament, aquesta compra directa, aquesta és literalment compra a quilòmetre zero, però també posar en valor que no tothom pot anar a l'explotació cada cop que vol consumir un formatge. Això passa, això també ho hem d'organitzar, Ens perquè ho a hem vegades es presenta d'organitzar gent espontàniament. I en certa manera, i ja faig un apunt, estem, per exemple, parlant enguany, aquest any Barcelona té la distinció de capital mundial de l'alimentació sostenible, estem parlant amb mercats a Barcelona com a pilot per estendre-ho arreu del territori, perquè els mercats que històricament han fet aquest paper, vull dir, de racionalitzar-ho, i que allò que ni la gent hagués d'anar a l'explotació cada dia, ni el pagès hagués d'anar al mercat cada dia, de quins surten els mercats, doncs intentar posar això en valor i actualitzar-ho. I que, per tant, els productes de tota aquesta gent siguin molt més presents, molt més visibles, i es consumeixin també en aquests comerços que tenim de proximitat. No són uns aliens. Ara, l'avantatge és que si tu vas a l'explotació en aquell moment ho puguis comprar, i tant com sí, però sobretot identifiquis, coneguis el producte, perquè allò diuen que coneixent és quan estimes, no és difícil estimar si no el coneixes, coneixent el producte llavors l'identifiquis i el puguis acabar comprant. També entenc que en el cas del Benvinguts a Pagès hi ha un tema d'estacionalitat, no?, que tots els productes no apareixen màgicament el 2 i 3 d'octubre a totes les explotacions de Catalunya. El que vol anar a veure tomàquets i menjar tomàquet, a l'octubre no en trobarà, però aquí sí que amb el Benvinguts a Pagès tot l'any això se soluciona. Exactament. Hi ha aquest component molt interessant d'anar veient. A més, els tomàquets no maduren, no arriben igual a les Terres de l'Ebre que a la Cerdanya. Que a Muntanyola ja t'ho juro jo que no. Vull dir que és un procés, i també és un patrimoni, és una riquesa, i d'aquí també les festes que es fan a territori vinculades a cada lloc, i tant, sí, és anar fent aflorir aquest
i fem pedagogia al final a la gent, perquè la proximitat també té a veure amb l'estacionalitat. També hem de saber que, com deies, depèn quin producte volem consumir, que ens ho hem adaptat, gairebé podríem dir banalitzat, que anem al supermercat i trobem de tot l'any, doncs escolta, no, sàpigues que depèn què, quan ho consumeixes, ve de centenars, milers de quilòmetres lluny. I per tant, prendre consciència d'aquesta estacionalitat. A més fa gràcia, no? Bueno, jo amb la fruita sembla que ho tenim una miqueta més assumit, amb segons quin tipus de fruita, no? Els préssecs que arriben ara a l'estiu i dius, hòstia, i bueno, a mi em comporta, o quan arriben les primeres maduixes del Maresme, bueno, són com petites alegries que vas tenint durant l'any, que està bé, si tens maduixes tot l'any del... Bueno, aviam, hòstia, tant de bo maduixes tot l'any del Maresme seria espectacular, però no passa. Mònica, vosaltres ja vau tenir una primera experiència l'any passat amb el Benvinguts a Pagès, tot i que l'any passat va ser una mica diferent, el tema del Covid. Com ho valoreu? Com va anar? Nosaltres realment, o sigui, vam trobar que ens vam poder adaptar molt bé. Ens van demanar doncs, que féssim un tema d'un vídeo promocional, algun vídeo doncs, ensenyant el que és el nostre dia a dia i tot això, i ens va anar molt bé per això, perquè clar, després d'aquest vídeo nosaltres l'hem pogut aprofitar i la gent està molt contenta perquè clar, pot veure el nostre dia a dia des de casa seva. I això realment és un punt a favor. Ens va ajudar. I el valor afegit aquest que comentava el Ramon de les visites del Benvinguts a Pagès tot l'any, que estan ja més pensades, suposo que a banda del Benvinguts a Pagès també heu anat fent visites durant l'any. Què es pot trobar la gent que vingui aquí? Mira, nosaltres comencem una miqueta explicant què és un ramat extensiu de vaques i ensenyem una mica què és el nostre dia a dia, és a dir, on mengen, on elles tenen un estable que sempre és una mica on dormen, però que elles dormen una mica no els hi peta. I també una mica el tipus d'alimentació que els donem, el tipus d'alimentació, què fan elles al seu dia a dia, com és la vida d'un ramat, és a dir, aquestes vaques són jeràrquiques, és a dir, sempre n'hi ha una que mana, i sempre s'estan discutint, perquè si veieu, a vegades es veuen entre elles que es discuteixen i això. I després és acabar una mica amb un tast. Això sobta, la gent? Sí, això sobta molt, Que els animals no siguin tan bons com sembla. Exacte. A part t'impressiona, Ui, s'estan pagant, eh? Bueno, sí, deixa-les, ja no es mataran. Bueno, potser sí que es mataran, però... Sí, però bueno, quan s'hauran matat ja estarà. Ho fan així, que vols fer-hi. Exacte. I després d'això acabaríem amb un tast del que és el nostre producte, que és el nostre producte estrella, que és la vedella, i ara també hem començat amb el que és el pollastre de pagès i amb l'oli d'oliva de les nostres olives. Ah, sí? També teniu oliveres aquí? Sí, tenim... Bueno, és una mica... Les oliveres, no sé si saps més o menys com funciona. Les oliveres, elles et donen un any te'l donen per tu i un any se'l queden per elles. I clar, la producció d'oli és una mica així, molt variable. També ajuda molt el tema del clima, i aquí el que és el Bages està una mica, fotut a vegades. Sí, és secot això, eh? És sec, aquí estem al secarral total. Aquí sí. I una mica és això, ensenyar una mica com vivim nosaltres. També t'haig de dir que aprens molt també de les visites. Sí? Sí, m'ha sorprès. Sempre l'altre dia vam tenir una visita era una família, que era un pare, una mare i un nen. El nen devia tenir uns 8 anys. El nen, o sigui, a part que estava fascinat, em va explicar coses, és un nen superemocionat dels voltors, i em va explicar coses dels voltors perquè just en teníem un, i li vaig explicar una experiència que vam tenir amb els voltors i els pollastres, que no va acabar bé. Escolta, i tu no vens de família ramadera, en principi. Tot això és una incorporació que et va venir de nou? Exacte. O sigui, nosaltres, a la família directa, el que són els pares, no. Ells tenien una empresa a part. Venim de la família, tradició ramadera del meu avi. I juntament amb el meu germà va ser quan vam muntar això. Sí que fa més o menys uns 10 anys o així, els nostres pares ens van facilitar el que és la finca, ens van ajudar a començar amb tot això, però realment, clar, tinc 23 anys, vull dir, si fas càlculs, jo era molt petita fa 10 anys, i realment que ens hi haguem posat en sèrio fa cosa de 2-3 anyets. I què tal? Bé, una experiència, a part, vull dir, per sort amb el meu germà em porto molt bé, amb el Gerard, i per sort és una vida complicada, complicada, sacrificada més que res. I també penso que has de tenir molta vocació al final, perquè clar, has de pensar que són 365 dies a l'any i 24 hores, vull dir, aquests animals mengen cada dia, com tots nosaltres, és a dir, que necessiten unes necessitats. Això és una altra de les coses del Benvinguts a Pagès, despertar en les visites a la canalleta petita que puguin venir a veure les diferents explotacions, que coneguin que hi ha un ofici, que hi ha un sector primari, que és una oferta de futur, a banda de totes les carreres que es puguin estudiar a les universitats, també es pot formar algú per dedicar-se a la pagesia. I tant, és posar el sector en valor, és perquè allò reconèixer i explicar casos com el de la Mònica i tants altres, gent jove que hi veu futur
hi ha d'haver futur, vull dir, també és una feina entre tots que es pagui el preu correcte, i això, i prestigiar-lo, perquè no el fots, i a vegades crec que cal dir-ho, qui més li interessa que hi hagi bons pagesos, que hi hagi pagesos i treballi de qualitat, és la ciutadania. Perquè el menjar no hi arriba al supermercat. No tenen una nevera que hi ha que fabriqui menjar. Necessiten gent que cada dia faci aquesta feina i, per tant, és la garantia de continuïtat, de relleu, de gent que hi aposta com una feina tan extraordinària com tantes altres i per tant, una cosa molt interessant. I canviar una mica la imatge aquesta, no?, que jo recordo a la meva generació, que una mica el que no anava a estudiar a Barcelona, el que no triava una llicenciatura de ciències, de tecnologia, i fins i tot de gent que venien de tradició familiar de la pagesia, era com que el que es quedava a seguir el negoci familiar era, bueno, mira, no ha pogut estudiar i s'ha quedat a la granja de casa, i no, què collons, doncs hi ha gent que no formen part d'aquest entorn i que s'hi volen dedicar, o gent que ho han heredat, no?, i que els pares ja s'hi dedicaven, però que han volgut fer un pas endavant, formar-se i millorar el sector, que també és important. I que els nanos ho vegin com una cosa ben parida, no? Els nanos i els pares, perquè jo recordo un programa, ara m'ha vingut, que es va fer, no sé si era un 30 minuts, que parlava del sector, i la darrera intervenció és un pare que dirà que els meus fills no facin de pagès. Hòstia, tenim un problema entre tots. I per tant, hem de canviar això. I per canviar-ho, torno a dir, el primer és que s'hi guanyin bé la vida. No han de ser ni màrtirs ni... Ara, molts s'hi poden guanyar bé la vida, però tot i així encara hi ha estigmes per una tradició, pel que sigui, encara es fa servir a vegades allò... Aquest és un pagès, doncs ho hem d'anar canviant. Està canviant, Jo vinc dels dos sectors dels pitjors, que és pagès i pallasso, no? És com, hòstia, pobret. Quan em vaig voler dedicar a pallasso, no?, una mica d'hòstia artista, ja té les connotacions que té, i després per acabar-ho d'agreujar, no?, la xicota veterinària, i muntem un ramat de cabres, és, bueno, un desastre. A una família tradicional i convencional, però hem de canviar aquesta visió. Jo crec que amb la pandèmia això ha millorat una mica, no?, perquè al final la gent s'ha adonat també que el sector primari és el que deies, no?, que és essencial, i que durant els pitjors mesos i els pitjors dies van seguir al peu del canó treballant. I també han passat coses molt maques. A Muntanyola, per exemple, tenim el cas d'un noi que és forner, que fa pa i pastissos, i treballava per molts restaurants. Quan van tancar tots els restaurants va oferir en plena pandèmia la possibilitat de que portés el pa a casa, i això s'ha instaurat. I jo, per exemple, soc un privilegiat, visc en un poble de 400 habitants que cada dia a les 8 del matí em deixen un pa de pagès acabat de coure a la porta de casa. Això és meravellós. Vull dir que hi ha coses que crec que les hem d'anar incorporant i que s'hauran d'anar quedant. La pandèmia, com bé deies, ha ajudat, i la gent ha pres consciència de que això és un sector essencial, i com que mengem cada dia hi ha hagut gent que ha pogut anar treballant. I també fer un apunt, hi ha hagut preocupació a nivell global, a nivell mundial, alerta, què passa si s'atura tot, què farem amb les ciutats? I de fet hi havia estudis que no se n'ha fet massa difusió de fins a quants dies una ciutat podria allò mantenir-se. Hi ha tot aquest concepte de sobirania alimentària que també té a veure amb això. És a dir, poder garantir aquest proveïment dels aliments. I per tant, la pandèmia ha posat tothom més en alerta, i d'aquí les polítiques globals, les Nacions Unides, els objectius de desenvolupament sostenible, Europa, el Farm to Fork, i tots els estats estan molt amatents. És a dir, és un sector estratègic perquè el necessitem cada dia. D'altres podrem anar més o menys, però l'alimentació és molt, molt important, i això, la pandèmia ens ha posat tots més a posar en valor la importància d'aquest sector. Tens la sensació, Mònica, que sigui un sector estratègic per les ajudes i les facilitats que has trobat? Mira, el que sí que t'haig de dir és que nosaltres, o sigui, sí que hi ha hagut una pandèmia, nosaltres no hem tingut un confinament, és a dir, confinament a pagès és treballar cada dia igualment, perquè és el que dèiem, mengen igual com nosaltres, i realment nosaltres no ens podem queixar. O sigui, perquè s'ha donat, és el que dèiem, s'ha donat molt valor a tot això. S'ha donat valor a que els hi portis el menjar a casa, s'ha donat valor als productors d'aquí. És a dir que, clar, quan hi va haver un moment que no entrava res de fora o que entrava poca cosa de fora, la gent va començar a veure que havien de gastar coses d'aquí. I crec que ha ajudat per fer veure una mica la gent
tot el que és això, el món de pagès, el món del producte de proximitat, el local i tot això. Penso que ha ajudat. I es quedarà això? Creus que es quedarà? Home, espero que sí. Sí? Perquè si no ens anem al garet, Sí, jo Sí, a vegades conto que sí. tinc poca confiança amb la gent. Penso a vegades quan passen aquestes febres tothom torna a la comoditat, s'oblida de tot, però bueno, esperem que sí. Pot ser que hi hagi hagut i que llavors S'estabilitzi. una mica. però tot apunta que sí que hi ha una tendència global, de cada cop més consciència d'això, que no vol dir tancar-nos, tampoc. Vull dir, No. I mengem xocolata que no en fem aquí, Sí. però sí que posar en valor i mimar els nostres, perquè ens hi va molt. Però si tenim vedella d'aquí, la podem consumir d'aquí. Exactament. Home, i tant. Perfecte. Doncs res, la gent per acabar de convidar-los, recordar-los això, que s'inscriguin el més aviat possible al Benvinguts a Pagès, tant les explotacions que queden els darrers dies per poder-hi participar, per inscriure's, com la gent que vulgui venir el primer cap de setmana d'octubre, doncs que es vagin inscrivint ja. Això és una mica com allò de les manifestacions de l'assemblea, no? Apunta't ja. Apunteu-vos ja i... Apunteu-vos ja per al primer cap de setmana d'octubre, però sapigueu que aquest cap de setmana i el vinent Cada cap de ja hi ha setmana. un centenar d'explotacions de tota tipologia de vins, olis, ho trobareu a la pàgina web, doncs això, que tenen, allò us esperen, us conviden, us dedicaran un temps extraordinari per fer tallers, per fer explicacions, etc, per gaudir, per passar un bon cap de setmana, un bon diumenge, un bon dia en aquests entorns tan agradables. Sí, senyor. Doncs això, el que s'ha dit. Benvinguts a Pagès.